L'Assemblea Nacional Veneçolana, de majoria opositora, assegura que ha començat a coordinar l'entrada al país del primer lot d'ajuda humanitària, tot i que Maduro ja ha dit que no ho permetrà. Guaidó ha demanat al personal de la frontera que no acatin les ordres de Maduro i que deixin entrar aquesta ajuda. Assegura que és una necessitat urgent al país. Hay entre 250.000 y 300.000 venezolanos en riesgo de morir por no tener comida, por no tener antibiótico o por no tener un tratamiento para cáncer inmediato. Aquest primer lot d'ajuda prové d'empreses veneçolanes a l'estranger, de Colòmbia i dels Estats Units. La Unió Europea també ha anunciat una ajuda d'emergència de 5 milions i confia a obrir una oficina humanitària a Caracas per canalitzar l'ajuda sobre el terreny. A l'Assemblea, l'oposició ha assegurat que ha aturat un suposat pla de Maduro per transferir 1.200 milions de dòlars dels fons públics a l'Uruguai. A tot això, Juan Guaidó s'ha reunit amb exministres del govern de Chávez per impulsar un canvi. I també ha començat a nomenar ambaixadors. En el cas d'Espanya, el proposat és Antonio Ecarri Bolívar, membre de l'Assemblea. Mentrestant, el papa confirma que ha rebut una carta de Maduro, però diu que encara no l'ha pogut llegir. Questa lettera ancora non la ho